I aprofitant la celebració, la CUP de Tortosa va convocar una concentració feminista a la plaça del Paiolet davant del monument franquista erigit al mig del riu. Una vintena de persones es van manifestar sota el lema «El monument franquista també és un insult per a les dones». D'aquesta manera van denunciar la permanència en l'espai públic de la simbologia d'un règim masclista i opressor i van reivindicar un cop més l'anul·lació del referèndum i la retirada directa del monòlit dedicat als caiguts en la batalla de l'Ebre. Nosaltres creiem que un sistema que va imposar un règim tan masclista i que negava els drets més bàsics a les dones i les llibertats, doncs és aquest monument, que és un monument, que és una exaltació i un homenatge a aquest règim, doncs també ho és el masclisme més absolut, perquè aquell règim es basava en aquest masclisme.